Gràcies per venir a aquesta presentació de la candidatura de Compromís per la Seu, de la nostra gent i amb els que intentarem canviar les coses. Gràcies molt sincerament a l'equip de campanya. Hem estat treballant molt per la Seu, per respondre a el que ens està demanant la gent. Gent que no posen la cara, que no estan a la candidatura, però que estan treballant com els que més. El Jordi Mas, el Jordi Sánchez i molts d'altres que ens han estat ajudant amb el dia a dia. Gràcies a les més de 200 persones que estan firmant pel canvi i donen recolzament a Compromís per la Seu. A la taula blanca teniu unes fulles de signatures que demanem, si us plau, que ens ajudeu a fer el canvi. Com deia la cançó, sin ti no soy nada. Necessitem ser molts i necessitem tenir el recolzament d'una manera de fer les coses i d'aquesta nova etapa que avui comença. Comença una nova etapa a la Seu. I moltes gràcies, evidentment, a mis chicos i mis chicas, que els dic jo, a la gent de la candidatura. 28 persones compromeses, que pateixen quan la gent pateix, que creuen que les coses poden fer d'una altra manera i que això s'ha de fer des dels pobles, des del carrer i des d'una actitud de ser noble, de ser normal, de ser sincer, de trepitjar carrer. I a més, amb una energia desbordant tots ells. Per tant, això només pot fer que anar bé. Agrair-vos molt sincerament també a la gent que havien estat a les candidatures anteriors, al 2011, i anteriors. Hi ha molta gent que el PSC, el Progrés pel Pirineu, gent com independents, gent al MES, que el Joaquim Boquet, el músic, també està al partit al MES, al moviment d'esquerres, molta gent que ens hem ajuntat, hem sumat en la diversitat i en les diferències, hem sumat per iniciar una nova etapa. Perquè la gent ens demana això. Sisplau, podeu deixar les diferències a part, intentar aturar la despoblació que hi ha a la Seu, l'atur que hi ha a la Seu, l'empobriment que hi ha a la Seu, molt més que els nostres veïns. Per tant, nois, i això hem fet, no tot és la crisi. No tot és la crisi. Cal també saber on anem i cal seleccionar molt bé quines són les persones que van al davant. Vull també agrair, em permetreu, molt especialment a 3 persones que avui els hi haig de fer un reconeixement molt especial. 2 estan a la candidatura, però a no ser que ens vagi molt bé els resultats, no crec que surtin. 2 que són, i una altra que fa un pas al costat. Ells són el Vicenç Ripoll i el Lluís Sánchez, que han marcat una època als ajuntaments, a diferents ajuntaments de progrés, i que aquesta vegada fan un pas una mica més enrere ajudant, però que ho han sigut tot en aquest poble. Vicenç i Lluís, jo us agrairia que us poséssiu drets i que us féssiu un aplaudiment, sisplau. I també permetreu un altre agraïment. Gràcies a una persona que podria estar a la candidatura, però que no hi és, perquè quedaria una mica malament, però que és tant o més important que jo, i que sempre hi és. I, evidentment, és la meva dona, l'Alba. Escolteu, estem a punt, i ara toca canvi. I a vegades no us ha passat que teniu la sensació a vegades de que us heu estat preparant tota la vida per un moment determinat, amb formació, amb experiència, rodejant-te d'un equip de gent que t'ensenya, que veus que el teu entorn és el moment més important al qual més pots aportar? Doncs nosaltres creiem que ha arribat aquest moment. Jo crec que ha arribat el meu moment, el moment de la nostra candidatura, el moment de Compromís per la Seu, perquè ha arribat el moment de la Seu. No dels partits, de la Seu. No dels tacticismes de partit, de la Seu. I no de defensar el partit per sobre de la nostra ciutat del Pirineu, sinó de la Seu. Com deia Miquel Martí Pol, tot és possible i tot està per fer. I qui us digui que la situació és molt difícil, que no hi podem fer res, menteix. Tot està per fer i tot és possible.
Si els que esteu aquí, els que estem a la candidatura, els que han firmat, la gent de la Seu, pensen que es poden fer les coses millor i que ens en podem sortir, les coses aniran millor, ens en sortirem. Ho vam fer aconseguint la democràcia, ho vam fer amb la crisi dels 80 i les riuades dels 80, ens en vam sortir perquè hi havia una idea clara cap on havíem d'anar. Gent noble, que trepitjava carrer i que sumava per crear un projecte col·lectiu que il·lusionés a tothom. I jo aquí estic de pas, perquè l'important és que la Seu tingui projecte, que Compromís tingui projecte, que tinguem un equip, perquè qui hi hagi a l'Ajuntament el que ha de fer és sumar les sensibilitats de tothom. I això és el que volem fer. I ara queden 15 dies. I allò que dius, ostres, tants anys preparant-te i entrenant, dius, doncs ara ve l'hora de la veritat. I en 15 dies no hem de prometre l'oro i el moro, no. Nosaltres en 15 dies hem de dir que, escolta, que ara toca parlar clar i que ara toca decidir. I que ara tothom ha de valorar el que s'ha fet i si cal un canvi. I nosaltres diem que cal un canvi, que cal sumar sensibilitats per fer aquest canvi i ho farem. Sumarem amb aquells que vulguin un canvi a la Seu, però no sumarem amb aquells que vulguin que tot segueixi igual. Sumarem per fer una nova etapa, 15 dies per explicar una cosa molt clara. Què voleu els que esteu aquí? Canvi o continuïtat? Que tot segueixi igual o fem un canvi? El que hi ha ja ho hem provat. Jo el que us proposo és que fem un canvi. Fem un canvi. Tothom surts al carrer i tothom et diu ja estic fart del que hi ha, tant a nivell nacional com a nivell local. Vull un canvi. Som un canvi. Som un canvi i representem el canvi. I la Seu se'n pot sortir. La Seu és fantàstica. Té gent formada, té gent treballadora, té gent incansable, que està acostumada a lluitar contra les adversitats, té entitats, té associacions, però si no hi ha algú que passi al davant i que faci que tothom remi en la mateixa direcció, no ens en sortirem. I això vol dir idees clares. I quan parlem de política, parlem de persones. I quan parlem de persones, diem, escolta, n'hi ha que han decepcionat, però n'hi ha que encara no hem tingut temps de decepcionar. Oh, és que tots prometeu. Perdoneu, nosaltres no hem tingut temps de decepcionar. I qui digui que hem decepcionat, menteix, perquè nosaltres, tots els que estan al davant, no han tingut mai responsabilitats de govern. I són gent que ja els hi toca poder representar la Seu i poder liderar aquest canvi. D'acord? No decepcionarem i ens mereixem una oportunitat. I això digueu alt i clar, sisplau. Ens mereixem una oportunitat. Coneixem l'Ajuntament, jo mateix hi havia treballat, però coneixem l'Ajuntament, hem estat a l'oposició, coneixem cada racó de l'Ajuntament, coneixem els treballadors, coneixem les societats, coneixem les entitats de la Seu, coneixem cada racó d'aquesta ciutat, cada rajola que està trencada, però ara toca poder demostrar que podem arreglar els problemes de la gent. Que no és el mateix dir que apostes pel comerç de proximitat, per les botigues, per l'ocupació, i llavors apostar i llavors fer una gran superfície comercial. Supermercats sí, però de barri, com tothom. El que no pot ser és que no siguem la llei o la norma no sigui igual per tothom. El que no pot ser és que faci 5 anys que hem demanat que la catedral de la Seu sigui Patrimoni de la Humanitat i no s'hagi fet res. Per tant, cal idees clares i llavors també cal gestionar per aconseguir les coses. I sumar i fer l'Ajuntament i l'alcalde de tots. Per tant, sabem quins són els problemes i, evidentment, volem demostrar que tenim solucions. Bé, se m'escapen els papers. Jo no em vull allargar més perquè queda molt malament que jo parli molt bé de mi mateix i, per tant, sempre queda millor que vingui algú altre i ho faci per tu, no? Llavors, hem preparat unes petites intervencions de la gent de l'equip. Llavors jo els aniré presentant i aniran pujant les persones que estan als primers llocs i us faran 4 reflexions. L'equip, si no tens pinya no tens res. Els castells sense pinya no pugen. Compromís per la Seu sense pinya no és compromís. I jo estic molt i molt content de l'equip que tenim.
algú em pot dir, n'hi ha de molt coneguts, n'hi ha que no són tan coneguts. Algú em diu, oh, és que hi ha algun que no el conec, però alhora llavors em diu, és que heu de tenir gent jove i renovar-vos. Dic, home, si et renoves, llavors dones l'oportunitat a que gent jove, gent nova, doncs estigui al davant. Doncs això és el que hem fet. Gent coneguda, amb experiència, gent preparada per governar, que això és molt difícil i és molta responsabilitat arreglar els vostres problemes i els dels que no estan aquí. Per tant, preparació, renovació, perquè no ens eternitzem. Alguns dels nostres adversaris, ara que no ens sent ningú, porten prop de 30 anys tenint responsabilitats institucionals. I nosaltres el que volem és obrir portes i finestres i canviar. D'acord? I el que cal és que es deixi pas a noves maneres de fer, a noves maneres de pensar, a nova gent. Per tant, renovació, preparació i el que és molt important. Veig l'Anna, la Conxita, el Miguel, la Laia. Jo només us demano una cosa, compromís. Compromís. Els que em coneixen des de que anava a l'escola, amb la meva dona, amb els meus fills, amb la gent de Progrés primer, amb la gent de Compromís, amb els de la candidatura, amb la gent que ara hem estat parlant fa una estona aquí al passeig amb la gent gran. Jo estic compromès amb el meu entorn i amb la meva gent. I això fa que mai ningú es decepcioni de tu, perquè tothom sap que jo faré tot el possible, que estaré al peu del canó i que per tant que intentarem fer els possibles i lo impossible perquè les coses funcionin i per no decepcionar. Escolteu, passo ja a la presentació. Començarem primer de tot amb una persona, he posat alguns adjectius, sempre són pocs, treballadora, rigorosa, compromesa, la meva mà dreta, que a vegades no fa falta ni que parlem per entendre'ns, psicopedagoga, mestra i postgraduada, la Conxita Rabassa. Per tant, les eleccions són un mecanisme precisament de la política i de la democràcia que, malgrat tots els defectes que tingui, és el millor de l'organització social amb tots els defectes. Doncs és possible poder canviar la situació. És a dir, quan cal un canvi, doncs la gent pot optar en aquest canvi. Nosaltres, com a grup de Compromís per la Seu, quins valors defensem? Som gent molt diversa, ja ho heu vist i ja ho veureu, però tenim un objectiu comú, és a dir, un projecte de ciutat, un projecte per la Seu i pel Pirineu per extensió, però per la Seu sobretot. Un projecte que inclou urbanisme, un projecte que inclou sanitat, un projecte que inclou educació, un projecte que inclou joventut, que inclou gent gran, en fi, tots els àmbits de què podríem parlar d'organització social. La nostra prioritat és treballar per una Seu que torni a ser una ciutat petita, no un poble gran com és ara, sense denostar la paraula poble. Realment, a vegades miro la Seu i dius, ostres, això és un poble gran, no és una ciutat petita. Tots som un grup que no renunciem al nostre passat individual. Jo a la meva feina, quan anar a la canalla, doncs els dic, escolteu, tots portem una motxilla, però no aquesta motxilla que porteu vosaltres, no, una que no es veu. Per tant, tots nosaltres, els que integrem el grup, portem una motxilla que no es veu tampoc, individual i com a grup, cadascú en el seu àmbit. Doncs és el que posem en comú, és el que intentem. Nosaltres intentem treure el millor que tenim cadascú i posar-ho al servei del grup i de tothom. Un grup que mira el futur amb realisme, no podem tampoc fer volar coloms, però amb il·lusió, una il·lusió renovada. Que creiem en la igualtat d'oportunitats per totes les persones, per tothom, és a dir, una equitat, i amb la justícia social. Defensem els valors que ens fan créixer com a persones i, per tant, en la nostra dimensió política, que integra la nostra dimensió de persona. Voluntat de servei, honestedat, eficàcia, és a dir, intentar gestionar per resoldre, proximitat, senzillesa, no a la prepotència. Això que, jo permeteu-me també entre nosaltres a la canalla, no es pot anar de guais, no cal, no cal.
a la soberbia aquesta, no cal tampoc. Creiem en allò que en diem la meritocràcia, és a dir, la gent han de ser valorats no pel que tenim ni pel que aparentem, sinó pel que som. Però pel que som, perquè ens ho hem guanyat per mèrits propis. Això no vol dir que no hi hagi gent que no ens hagi ajudat, però sí per mèrits propis. Jo soc una persona que us puc dir que no sé el que és. Tranquil·la, Conxita, que jo això t'ho resolc. No sé el que és. És a dir, quan abans l'Òscar em deia això, que pedagoga i tal, em sentia com una mica estranya, perquè jo ho sento dir-ho, però ha sigut mèrit propi dels que he tingut a la vora de la família, naturalment, i de gent que m'ha ajudat. Però ens hem hagut de guanyar, i m'he hagut de guanyar, com vulgarment se'n diu, les garrofes. Per tant, la gent hem de demostrar que amb esforç, amb voluntat, es pot aconseguir per mèrits propis allò que un desitja o allò al que un aspira. Per tant, apostem per les persones. Allò que se'n diu avui en dia el capital humà. Això del capital humà, què és? Doncs les persones. Les persones treguen el que cadascú té de millor i posar-ho al servei dels altres. Això no deixa de ser una utopia de vida. Alguns poden dir, és ingènua, vas amb el lliri a la mà, no es pot anar d'aquesta manera pel món. Tal vegada no, però com hi vaig si no? És l'únic que tinc, no? Doncs ens hi agafem. Jo personalment i penso que el grup. Aquestes eleccions, com ha dit l'Òscar, es plantegen, em sembla a mi, amb una clau que és bé, o continuïtat o canvi. Canvi amb garanties, evidentment, no un canvi a qualsevol preu, sinó amb garanties. Demanem també una oportunitat, és a dir, no l'hem tingut aquesta oportunitat, jo soc gran però tampoc he tingut l'oportunitat d'estar demostrant potser allò que un tindria intenció o ganes de fer. Per tant, voluntat de servei i intenció de posar-se a treballar pel bé comú. Volem un ajuntament que tingui una gestió transparent, és a dir, una administració propera al ciutadà, amb la participació de tothom, però no només amb la participació virtual, no és que jo em negui ara a les xarxes socials i tot això, al contrari, però estic convençuda que han de ser un mitjà, no un objectiu. Un mitjà perquè la gent participi, però també és important la gent que es troba pel carrer i que et diu has vist que allà hi ha un arbre mira, que hi ha una branca a terra o allà que hi ha un forat, doncs això també. O allà que et sembla si fes això. Vull dir, aquesta participació també del dia a dia del carrer és important, tothom és important. Consorcis, empreses municipals que de vegades un tant opaques, un tant poc transparents, doncs seria qüestió també que ens hi comencéssim a posar. Volem millorar la gestió de l'educació. Hem proposat 8 anys com a mínim que hi hagi una planificació educativa de la Seu. No vol dir que es vagi fent, que també, una escola, el que sigui, un institut, cicles formatius o el que sigui, però sí una planificació de futur. Què és el que tenim a la Seu? Què volem? Què necessitem perquè aquesta joventut defensi el territori i es pugui espavilar aquí? Necessitem cicles formatius? Clar que sí. I si és així, què hi diuen els empresaris? I què hi diu la gent treballadora? Per tant, hem de buscar sinergies. Institut nou, perfecte. Cap a on va aquest institut? No ho sabem. No ho sabem. Llavors, bonament, la gent ara a l'època de preinscripció ha preinscrit la canalla i tal, però tampoc no sabem massa bé cap a on anem. Per tant, una planificació de l'oferta educativa, nosaltres estem cansats de reclamar aquesta taula de planificació, i una aposta per la formació professional de qualitat, que ens doni un plus de diferència. Què ens avale? Què podem aportar? Doncs a més de les nostres qualitats, i els nostres defectes, evidentment, que som humans, però les nostres qualitats com a persones, des dels 8 anys almenys, en els darrers 8 anys, han presentat, jo m'atreviria a dir, quasi bé 200 mocions als plenaris, de les quals ens n'han aprovat poques. Podríem parlar dels perquès, però no ens n'han acceptat gaires. Honestament, penso que han sigut mocions raonades, argumentades, i que han anat precisament a buscar aquesta mà estesa de què parlava l'Òscar. No s'ha fet, no s'ha fet. Per tant, no em voldria estendre més perquè em sento bé aquí, amb tanta gent i tal, però no em voldria estendre més, tampoc us voldria cansar.
Com a conclusió ja jo diria que la clau d'aquestes eleccions és o continuïtat o canvi amb garanties. El canvi ha d'implicar sempre compromís i eficàcia, eficàcia de gestió. Teniu el nostre compromís personal, el meu compromís personal, el nostre compromís de grup, per a poder-ho intentar. I us convidem a formar part d'aquest projecte. I això, per acabar només, el Quim, quan tocava, diu que hi ha sentiments que les paraules no poden expressar i que només es poden expressar o en música o en silenci. Doncs agafant un vers d'una de les sardanes que ha tocat el Quim, que és l'Empordà, hi ha un moment en què diu: tot és camí, tot és drecera si ens dem la mà. O sigui que d'alguna manera entre tots ho hem de fer tot. Gràcies. Us presento un gran home, o un home gran, fins fa poc vinculat al sector de la construcció, una persona que trepitja carrer, un d'aquells que em va dir: jo això de la política no m'agrada, però jo vull canviar la Seu. Ja n'estic cansat. I dic: doncs escolta, noi, li vaig dir, això és casa teva. I alegre, que no es cansa mai i sobretot que li agrada ser proper. Toni Nadal. Gràcies, Òscar. Bona tarda a tothom. Em sento molt recolzat amb tots vosaltres aquí, en aquesta sala tan plena. I crec que parlo en nom de tots quan dic: ara sí que toca. I és per aquest motiu que estem aquí, per tornar a la Seu el valor que té realment. Un valor que hem perdut durant tots aquests anys. Un valor que costarà de recuperar, però que amb tots vosaltres ho aconseguirem ben segur. Com ho farem tot això? Primer, amb l'equip, que ja el veureu. Per què? Un equip totalment preparat. Un equip, podríem dir, que té l'experiència necessària per tirar endavant aquest nou projecte. Un nou equip. La segona, amb l'Òscar. Òscar, on estàs? Amb l'Òscar perquè veig el candidat. Sí, veig un candidat bo. Un candidat amb experiència. Un candidat, és que em falten adjectius, perquè en tens tants de bons. Guapo ja ho sabem, no? Però és guapo, Alba? Veig... El meu alcalde és el que veig. Un alcalde amb futur, que amb una mica de sort ens traurà del pou on estem, que no és pas poc. I la tercera i la més important, perquè confio, i repeteixo confio, en els ciutadans de la Seu i amb la seva visió crítica de la ciutat i de la forma de gestionar-la. No pot ser que la Seu estigui com està, tan deixada. No pot ser que els impostos municipals estiguin pels núvols. I no pot ser que els impostos no estiguin en relació amb els serveis que s'ofereixen. Paguem molt i rebem poc. I és per aquest motiu que rebaixarem els impostos municipals perquè la gent de la Seu no anem tan ofegats, començant per mi. És per aquest motiu que no ens gastarem els diners públics en campanyes cíviques que no tenen cap tipus de sentit. I és per aquest motiu que treballarem per un futur millor per les persones de la Seu. Però tot aquest projecte no serà possible sense la vostra ajuda. Vosaltres, tots vosaltres, sou la clau. I aquesta clau és compromís per la Seu. Moltes gràcies. Alegre, implicada, sempre amb ganes d'ajudar. Segur que us ha resolt molts temes quan l'heu anat a veure. Una bellíssima persona, treballadora de l'hospital, Paqui Gómez. Us asseguro que val la pena estar aquí i formar part d'aquest d'ell. Conxi, Toni, Miquel, Joan, Anna i tot l'equip que hi ha al darrere que treballem tots junts. Gràcies, Òscar, i gràcies als companys que vaig compartir en l'anterior legislatura, Vicenç, Lluís i l'Ivan, que segur que li pitaran les orelles. Han estat 4 anys que m'han aportat una experiència molt positiva, tot i estant a l'oposició. Ha sigut durilla, també. Ha sigut una experiència dura. Us agraïm especial a tota la gent que m'han donat suport i confiança i que penso que tots esteu aquí. Gràcies.
Gràcies. Sabeu una cosa? És més fàcil parlar sense el micro que amb el micro, us ho prometo. I això que parlo cada dia molt. Aquesta ha estat una etapa finalitzada i ara toca parlar de l'únic objectiu que és compromís per la Seu. Estem personalment amb aquest grup polític. Ara particularment us tinc que dir que com entenc jo la política, perquè clar, els polítics que surten a la tele és una cosa i els polítics municipals és una altra. Jo estic per la Seu. Entenc personalment la política com una eina de treball i aquesta s'ha de complir amb honestedat, transparència i sobretot al costat dels problemes que tots plantegeu als ciutadans i per donar sobretot resposta, cosa que estic acostumada diàriament a fer-ho. Això és la meva manera d'entendre la política. Tinc una bona secretària. Tots som coneixedors, ara sí que és un tema que em toca molt a prop i ens toca a tots junts. Tots som coneixedors de la sanitat pública que tenim al nostre país i més com ens repercuteix a nosaltres que vivim al Pirineu. Nosaltres no entrarem en un combat partidista i menys amb aquest tema tan delicat que és la sanitat, però s'ha de treballar i s'ha de treballar amb tots vosaltres. Compromís per la Seu creiem que cal fer un pacte de ciutat a favor del nostre hospital. Vosaltres us demanareu, què vol dir un pacte de ciutat? Doncs és molt fàcil. És escoltar les mancances que tenim, els suggeriments i també les experiències que com a usuaris de la sanitat pública tenim i hem viscut i hem fet arribar i fa falta arribar a qui faci falta. Si tenim que posar un autobús anirem a Barcelona, però la sanitat no ens pot faltar a nosaltres, aquí, a la Seu i menys al Pirineu. Escolteu una cosa, hi ha una cosa que és molt bona, que és tots, però això us ho prometo que és un compromís que tots a l'equip de treball ho farem, és lluitar per la nostra sanitat, sobretot, que és molt important. La salut no es pot jugar. Garantint sempre responsabilitat i una bona gestió, perquè els ciutadans no hàgim de patir més retallades en especialitats ni retallades en recursos humans i menys materials. Treballar i donar suport a totes les associacions com la diabetis, l'ictus, i perdoneu si no me'n recordo d'alguna més. Sé que n'hi ha alguna més a la Seu, però us ho prometo que treballarem amb elles. I un altre tema a parlar molt important, aquí ara bé, la gent gran. No només és festa i celebracions, que a mi m'agrada, és molt bé, s'ho mereixen perquè els ha tocat viure una joventut molt dura. Jo ara us tutejaré una mica. La veritat, us ha tocat viure una joventut de treball, de mancances i de coses que no en teniu. Ara sí celebreu la Setmana de la Gent Gran, però no ens oblidem d'una altra cosa. I quan ens posin malalts els nostres pares, familiars o aviat nosaltres, d'aquí 2 dies, com ha dit el Òscar, no, Conxita, la Conxita em mira amb uns ulls grossos com dient, no em diguis gran, saps? És gent jove, però anem, amb el comptador anem tots sumant. Què farem? Quines sortides tindrem? Hem d'evitar marxar de la nostra ciutat. No podem tindre que anar a una residència al costat. Volem passejar-nos aquí, que els nostres fills ens puguin veure a la residència, que ens puguem passejar, que els podem sortir a dinar un dia fora. No tindre que desplaçar-se ni a Oliana, que em sembla molt bé, ni a Bellver, ni a cap puesto. S'ha de treballar per construir una residència com cal, que ja ens toca. El nostre equip Compromís per la Seu treballarà amb el vostre suport i col·laboració per poder construir una residència i poder estar tranquils en la darrera etapa de la nostra vida. Torno a repetir el que ha dit la meva companya la Conxita i el que ha dit el Toni. No farem res sense la vostra col·laboració. No tancarem cap porta de cap despatx si estem a l'Ajuntament. Estaran obertes per tots els ciutadans que puguin aportar totes les seves idees. I ja, ara em toca la despedida, que és que solament us en recordeu que el dia 24 de maig us demanem l'oportunitat de fer un canvi a la Seu. Fer canvi, canvi i canvi. Si no, no canviarem mai. Ara, sí, també és veritat que
que si no està l'Òscar com a alcalde, no hi ha alcaldia, és l'Òscar. Ordeix, moltíssimes gràcies i voteu, però hi ha compromís a la seu. Gràcies. Qui diu que els joves no estan compromesos? Jo en conec un que és compromès, que és treballador, és incansable, és informàtic, és estudiant de la UNED i amb moltes i moltes inquietuds. Per això el tenim a l'equip i per això també cal que li donem una oportunitat. Miguel Perruca. Bona tarda a tothom. Abans de res us volia demanar disculpes per la meva veu, perquè, com podeu comprovar, estic afònic. Això per què és? Perquè administrar una campanya electoral, potser des de fora sembla que no, però us puc assegurar que comporta molta feina i, com veieu, té les seves conseqüències. Anant al tema que ens toca, jo us volia dir que, com ha dit l'Òscar, soc un jove de la Seu, tinc 25 anys i soc el membre més jove de la nostra llista. Com a jove us puc dir que trobar gent de la meva edat a una llista electoral és complicat, és molt complicat. Però encara més difícil és trobar-los un diumenge electoral als col·legis electorals votant. Això és encara més difícil. Quan a mi em pregunten que per què he decidit donar aquest pas d'estar en una llista electoral, la veritat és que la meva resposta és clara, perquè és el mateix motiu que tenen tots els joves per no anar a votar, que és la desafecció a la política. Però jo crec que els joves no tenim de quedar-nos a casa el diumenge electoral i després passar-nos 4 anys dient que tots els polítics són lladres, que a mi això de la política m'és igual, que a mi només cal fin al cap. Jo crec que els joves el que tenim de fer és participar activament en la política per poder canviar tot això, per poder canviar aquesta desafecció a la política. Com a mínim jo crec que s'ha d'anar a votar. Els joves hem d'anar a votar, perquè si no anem a votar, els de sempre, els que provoquen aquesta desafecció a la política, continuaran allà. I tot continuarà igual. Els joves hem d'anar a votar i hem de participar activament a la política, ja sigui en llistes, sigui anant a mítings, ja sigui penjant cartells, m'és igual, per participar en la política. No s'hem de quedar a casa, perquè la política també és jove. Hem d'estar a la política. Canviant de tema, tinc un altre motiu molt important per estar aquí, amb aquesta llista. Amb aquest grup, amb aquests companys, i és la seva qualitat humana. Tots els meus companys són persones preparades, formades i amb ganes de treballar per la Seu. Però sobretot tenen una qualitat molt important, que és la seva vocació de servei. La vocació de servei és un valor fonamental a l'administració pública. Tot representant públic ha de ser honest, proper, eficaç i ha d'estar sempre obert a tothom, a tots els ciutadans, sense partidismes. És igual que t'hagi votat, no t'hagi votat, és igual. Ser ciutadà, tu representes a tothom. Has d'estar obert. Això significa vocació de servei. Us puc assegurar una cosa. Tots els meus companys, que els veieu aquí, tots els que tenim aquí, tots tenen vocació de servei. Per tot això i més, jo estic en compromís per la Seu. Moltes gràcies. Tenim un problema, i és que no hi ha regidor d'urbanisme a la Seu. I nosaltres hi hem de buscar solució, almenys tal com l'entenem nosaltres, el que ha de ser un regidor d'urbanisme. La Seu ha estat referència, i nosaltres tenim una persona preparada, una persona emprenedora, un expert en urbanisme, és enginyer, geòleg, és empresari i és el Joan Barrera. Quan vaig començar a escriure el discurs, quan m'ho va demanar l'Òscar, el primer que se'm va ocórrer va ser mirar el diccionari i mirar què significa la paraula compromís. I les dues primeres definicions són obligació contreta i paraula donada. El nostre equip està format per gent jove i gent amb experiència. N'heu vist alguns i els que vindran. Persones sense cap altra motxilla que les ganes de treballar per la Seu i les ganes de conduir un canvi que la Seu necessita.
però sobretot està format per un grup que sap què vol dir la paraula compromís, és a dir, que dona la seva paraula i, si se'ns dona l'oportunitat, un grup que complirà amb les obligacions contretes amb la ciutadania. Personalment has d'agrair al nostre candidat i futur alcalde, l'Òscar, per mostrar-me confiança des del primer moment i a tot l'equip per la seva acollida. Estic segur que junts arribarem molt lluny. Per altra banda, per la meva formació, en el que més m'hi fixo és en l'urbanisme. I si em deixeu donar la meva opinió, no m'agrada en el que s'està convertint la Seu. M'agradaria passejar per la Seu i no veure les façanes de molts edificis en l'estat en què estan. M'agradaria estar al centre històric i que estigui degudament mantingut i del que pugui estar ben orgullós. M'agradaria poder veure com es creen noves parcel·les industrials per poder crear noves empreses i, per tant, nova ocupació. I tantes coses que estan pendents. Però sabeu què m'agradaria sobretot? El que més m'agradaria és que les normes urbanístiques fossin igual per a tots sense excepcions. Us vull fer una última reflexió al respecte. És la Seu que volem, per exemple, la plaça del Pati Palau que han fet? El dia 24 de maig ens juguem molt. Ens juguem el futur de la Seu. Jo elegiré canvi, elegiré compromís per la Seu. I vosaltres? Escolta, incansable, honesta, treballadora, que es fa estimar, que no és poc, empresària, emprenedora, l'Anna Moreno. Gràcies. Jo pujo perquè tinc la sort de que la meva mare em va fer petita. Doncs jo sóc una enamorada de la Seu. Ara tinc la sort i el privilegi de viure a Castellciutat i cada dia quan m'aixeco i obro la finestra i veig la Seu, i veig el Cadí, i veig que escolto el riu, els ocells, bueno, digueu-me tonta, però sóc una enamorada. Espera, que em poso aquí, que així us veig a tots. Jo confio molt en el comerç de la Seu, confio en que ara mateix estem en un punt que, bueno, no li vull dir crític, però sé que necessitem un canvi, perquè crec que ara mateix... És que em vaig cap enrere, perquè em fa una mica de respecte veure tants caps, però estic emocionada, o sigui, al principi quan l'Òscar em va dir de tornar em va costar perquè, bueno, a nivell familiar i a nivell empresari costa, però confio tant en l'Òscar, confio en el projecte, confio en els meus companys. Ara més que mai sé que necessitem un canvi a la Seu i ja no em vull queixar més perquè només faig que queixar-me, ara vull treballar per la Seu, vull remengar-me i treballar. Us necessitem a tots, necessitem que el dia 24 confieu en nosaltres. L'última de les intervencions. Què passa amb aquells que havien tingut responsabilitats, que han marcat una època? N'hi ha que se'n van cap a casa i creuen que la seva feina ha acabat, però n'hi ha que fan un pas al costat i estan al peu del canó per quan se'ls necessita, ajudant amb allò que faci falta. I estem en un moment que la Seu necessita que ningú se'n vagi cap a casa. Necessitem de la contribució de tots, dels que tenen més experiència i els que en tenen menys, dels que tenen més formació dels que en tenen menys, perquè això dependrà de tots. Un exemple en el qual ens hem inspirat amb compromís per la Seu, d'estima per la seva ciutat i d'estima pel Pirineu. Arquitecte, diputat, senador, alcalde, té tants títols que evidentment és impossible prescindir d'ell. Jo vull no només passar-li la paraula, sinó agrair-li molt sincerament que sempre que li he demanat, sempre, sense matisos, ha estat allà, perquè s'estima la Seu i, per tant, perquè també vol un canvi. Joan Ganyet.
Bona nit a tothom. Si algú ha dit que estava enamorat de l'Òscar, jo, avui, aquí, en aquest pati tan bonic de la biblioteca, jo proclamo solemnement que estic enamorat de tots vosaltres. Alguns recordeu com era la Seu abans del 80. Per exemple, Sant Agustí era una ruïna. La sala de Sant Domènec era una ruïna. El camí ral de Cerdanya era un caminet de no res. El Parc del Segre no hi era. El Parc del Valira tampoc hi era, etc. etc. En aquells moments es va poder fer un canvi, es va poder donar un gran impuls i vam convertir entre tots la Seu en la capital del Pirineu. L'altre dia, com que tinc la sort de tenir amics a tot el Pirineu, estava al Pallars i un em va dir: què li passa a la Seu? Com és que ara no se'n sent parlar? Aquella ciutat que era la referència, la modernitat, allà on anàvem a veure el que s'estava fent, de cop ha desaparegut. Què li passa a la Seu? Em va fer rumiar. I tornant cap aquí, baixant del cantó, vaig dir, doncs ara faré un tomb per la Seu d'avui. Arribant a Castellciutat, vaig mirar a la dreta, allà dalt, la Ciutadella, i vaig veure una Ciutadella abandonada. I algú m'ha dit, un moixonet m'ha dit, que l'Ajuntament actual ha donat 600.000 euros, 100 milions de les antigues pessetes, a una empresa de Manresa que no ha complert el seu compromís, que era transformar la Ciutadella en una escola de turisme universitària. Continuo cap a la Seu i veig al Pla de les Forques unes quantes antenes i després una antena més grossa. I, clar, nosaltres ja ho dèiem, estàvem a punt de fer una torre de telecomunicacions per la Seu, al Pla de les Forques, però és clar, si es fa una torre de comunicacions és per fer desaparèixer totes les altres torres que hi ha. Doncs ara hi ha les 4 o 5 que hi havia, més una altra. Baixo cap a Valira i veig en construcció, amb una activitat frenètica d'obrers i màquines, veig en construcció un gran edifici que es diu Mercadona. Esclar, Mercadona s'ha fet canviant el pla d'ordenació de la Seu a mida. Sembla ser, millor que no fos així, que un terreny d'equipament públic se li ha cedit com pàrquing i sabeu perfectament que la presència, com ha passat a Viella i en altres indrets, la presència d'una gran superfície comercial com aquesta és molt, molt dolenta, molt perniciosa per les botigues de proximitat, pels supermercats de barri. Bé, tirem avall per l'avinguda, observo que hi ha un deteriorament de l'espai públic, l'espai de tots. No he vist en els últims 12 anys, Òscar, i tots vosaltres, no he vist en els últims 12 anys els passos Cebre pintats, tots.
pinta uns altres no. És un exemple com un altre. Travesso el passeig, em miro l'hospital, Paqui, em miro l'hospital i recordo que en els últims anys, sense protesta de l'Ajuntament, la Generalitat ha reduït un 30% el pressupost. I per tant, l'hospital fa el que pot, però amb menys diners, amb menys especialistes, ens obliguen a més viatges a la sanitat de Lleida, hi ha habitacions tancades, la sanitat pública a la Seu necessita canviar, necessita un nou impuls. Giro a la dreta i vaig fins a aquella gran urbanització que hi ha a vora Valira. Aquella gran urbanització no hi ha cap casa, excepte 2 grans blocs que semblen, més que del Pirineu i més que de la Seu, semblen d'Hospitalet de Llobregat, amb tot el respecte que tinc per aquesta gran ciutat catalana. Doncs bé, aquests 2 grans blocs que espatllen tota aquella zona són un exemple extraordinari, immens, d'un gran fracàs de l'Ajuntament actual en habitatge social, perquè són pisos ara, en la seva immensa majoria, de bancs. Són dels bancs. Estan buits, són dels bancs. Torno cap a la Seu, cap al centre històric, com ha dit el Barrera, el Joan, el centre històric està deixat. Una ciutat que no estima la seva ànima, que no estima el seu cor, és una ciutat que no sap on va. Els porxos del carrer Major i els porxos del carrer dels Canonges fa 10 anys o 12 anys que no es pinten. Estan deixats. Els aparadors de les botigues tancades estan de qualsevol manera. El nostre centre històric ha perdut, perquè s'ha tancat fa uns mesos, l'única llar d'infants que hi havia, la Grandalla. I arribo a davant de casa meva, efectivament, arribo al pati Palau, que ha concitat una gran uniformitat. Sabeu què passa amb el pati Palau? No hi ha ningú que li agradi. Ningú de la Seu li agrada. Ara bé, el que no ens esperàvem, una cosa és que una plaça o un carrer sigui lleig i una altra cosa, davant d'una de les façanes més importants de la Seu, que és el Palau Episcopal, aneu-hi la nit i veureu que hi ha llums de discoteca hortera a la bassa. Aneu-hi, aneu a ballar, aneu a ballar. Bé, per no allargar-me, si volem que les coses canviïn, preneu-vos-ho seriosament. Es tracta d'anar a posar una papereta el dia 24 on us toqui, al vostre col·legi electoral. Si voleu continuïtat, si tot el que passa a la Seu considereu que és bo, que la Seu va endavant, que la Seu creix, que cada vegada crea més llocs de treball, etc., us quedeu a casa, ho voteu continuïtat. Ara bé, si esteu a favor de la Seu, si esteu a favor dels treballadors, si esteu a favor de la riquesa col·lectiva, no dubteu, només hi ha dues possibilitats. O continuïtat dels que hi ha ara, o Òscar Ordeig
i el seu equip. Òscar Ordeig no és una persona qualsevol, té 2 carreres universitàries, té un màster i sobretot no va pel carrer telefonant. Va pel carrer parlant amb la gent i escoltant. Vol un ajuntament transparent, vol un ajuntament eficaç i vol una Seu que triomfi. Vol fer de nou de la Seu la capital del Pirineu. Moltes gràcies. Seus aquí, eh? Jo parlo amb molta gent de la Seu, m'agrada, i noto que tothom està molt preocupat per la deriva de la nostra ciutat. Jo també estic molt preocupat. Des de fa 10 anys la Seu va baixant cada dia, cada any, i ara ha tocat fons. Per exemple, el centre històric està molt deixat, molt abandonat, i davant d'aquesta situació només hi ha una solució. La solució és reaccionar. Cal un canvi a l'Ajuntament, cal donar oportunitat a gent nova, a gent amb idees noves. L'Òscar Ordeig representa un canvi substancial, una manera diferent d'administrar l'Ajuntament, amb molta més claretat, amb molta més proximitat a la gent de la Seu. Per posar un exemple, el centre històric es podria veure molt millorat treballant a fons seriosament la declaració de la catedral com a patrimoni de la humanitat. Fins ara no s'ha fet. Jo crec que molta gent de la Seu, molts urgellencs, estaríem disposats a ajudar a l'Òscar Ordeig per tirar endavant el centre històric, per tirar endavant el conjunt de la Seu. És l'hora del canvi, és l'hora de la renovació, és l'hora de les idees noves, de les persones noves, també del seu equip. Nosaltres, des de Compromís, creiem en l'educació pública, més que un servei, una forma d'educar futurs urgellencs i urgellenques, i la defensarem des de l'àmbit municipal. Ho demostrarem recuperant la llar d'infants La Grandalla, un centre educatiu que comptava amb més de 30 anys d'experiències, perquè ara, més que mai, cal atendre aquestes necessitats, assegurant-ne un bon manteniment i construint entre tots un bon pla d'entorn educatiu, perquè els més petits són el futur de la Seu. Som gent treballadora, senzilla, humil, però que s'ha forjat a ella mateixa. Creiem en la igualtat d'oportunitats, en l'equitat, en la meritocràcia. Treballarem pel bé comú per tothom sense favoritismes ni sectarismes. El nostre compromís amb la transparència municipal impregnarà totes les nostres actuacions. Ens comprometem a desfer totes les societats municipals paral·leles a l'Ajuntament i a gestionar amb absoluta transparència. A tots ens preocupa la nostra sanitat pública i l'Hospital de la Seu. Cal un pacte de ciutat pel nostre hospital. Deixar que acabi les pèrdues de les nostres especialitats, que tornen a obrir les llits de la segona planta, que deixen de retallar tant amb recursos humans com amb recursos materials.
N'hi ha prou. Defensem l'hospital i defensem la nostra sanitat pública. Jo crec plenament amb el comerç de la Seu i crec que amb il·lusió, amb unió i amb moltes ganes de treballar podem aconseguir que això s'aixequi. Crec amb la Seu i amb els negocis de la Seu. Els impostos municipals han d'anar en relació amb els serveis que s'ofereixen. A la Seu, els impostos han tocat sostre. És per això que des de Compromís ens comprometem al 2016 a baixar un 5% a l'IBI i a no pujar-los més. Treballarem per millorar la situació dels fronterers, demanant un canvi a la nova llei de no doble imposició, per afavorir aquest col·lectiu ja bastant desafavorit. No necessitem grans professionals, necessitem persones amb empatia i ètica que tinguin ben clar que han de governar amb el poble i per al poble. La falta d'oportunitats condemna a moltes famílies a marxar de territori, a marxar de la Seu i a viure situacions de gran precarietat. Ens comprometem a impulsar 30 plans d'ocupació a mitja jornada per persones en situació d'atur. Durant els últims anys, els pitjors de la crisi, l'Ajuntament només ha gastat el 50% dels diners pressupostats per serveis socials i han tingut de ser les ONGs locals les que han tingut de resoldre els problemes de la gent. Això no pot ser. Cal recuperar la gestió directa dels serveis socials des de l'Ajuntament. Volem estar al costat de la gent que ho està passant pitjor, oferint solucions ràpides i humanes. La situació de crisi actual ens ha demostrat que tots podem ser usuaris dels serveis socials en algun moment. Les persones han de saber que tenen dret de ser ajudades quan ho necessitin. Creiem que ha arribat el moment de realitzar tasques a nivell cultural i que sigui accessible a tothom. Per això creiem que és important impulsar tasques com la música, la lectura, la pintura, l'art, les arts escèniques, a nivell privat, en col·laboració, a nivell públiques, a través de subvenció. Impulsarem el Conservatori Professional de Música dels Pirineus, ampliarem els horaris turístics de l'Oficina de Turisme i l'ampliació horari de la Biblioteca Pública. Jo sóc un jove de la Seu que em vull quedar a la Seu. Aquesta frase, que a priori sembla normal, per desgràcia avui en dia no se sent gaire. Per què? Perquè la majoria de joves, sobretot els joves universitaris, veuen que aquí al territori no tenen l'oportunitat de desenvolupar la seva carrera professional. Això comporta, a part de l'òbvia pèrdua de població jove, comporta una pèrdua de capital humà. Per això, Compromís per la Seu es compromet a fer tot el que estigui a la seva mà per capgirar aquesta situació. Tot i la crisi econòmica, impulsarem la construcció d'una residència d'avis per la Seu. No pot ser que els nostres padrins hagin de marxar fora per no tindre places de residència. Los precios para acceder a una vivienda en la Seu d'Urgell son cada vez más caros. Por eso, desde Compromís, nos comprometemos a fomentar los pisos de alquiler social. No lo dudes, en política de vivienda pasaremos a la acción. A la Seu podem gaudir de molts clubs esportius que fan una tasca ingent per la societat urgellenca. Sabem que no és fàcil gestionar els clubs. Per això, des de Compromís, ens comprometem a recuperar els ajuts als clubs. Compromís per la Seu és una proposta de canvi. Tenim l'equip, amb les persones, tenim les idees i tenim la il·lusió per capgirar la situació actual. Si tu vens i ens ajudes, ho farem possible. Canviarem la Seu per un futur millor i per recuperar la personalitat de la ciutat i del nostre Pirineu.
que sigueu crítics. No us demanem incondicionalitat, us demanem que estimeu la Seu i ara vol dir escollir quin camí seguim. Només una frase que tenia pensada. Josep Maria de Sagarra deia: camí és fàcil de dir, però difícil de seguir. Nosaltres sabem quin camí hem d'agafar i el seguirem i segur que serà el millor per la Seu. El 17 de maig, que és un diumenge, farem un acte en el qual explicarem les nostres propostes de programa, que seran, per tant, avui no cal, avui era l'equip, però seran compromís amb seran 3, molt ràpids: transparència i una nova manera de fer política, canviem la manera de fer les coses, proximitat. 2, serveis públics. Nosaltres obrim llars d'infants i d'altres les tanquen. Nosaltres no augmentem impostos i d'altres els augmenten. Per tant, això és el que també explicarem, i amb d'altres serveis públics, i també compromís tercer amb l'ocupació. El gran problema que més preocupa la gent, la falta d'oportunitats que ens està destrossant com a societat. I volem que us informeu, que compareu i que escolliu. I volem debat. I hem demanat, i tornaré a demanar, un cara a cara. Amb l'alcalde, un cara a cara. Com també hem demanat que els plens es facin per televisió, i no hi ha manera. I volem debat, que se sàpiga, insistirem, cara a cara, perquè la gent pugui veure, perquè puguem posar el mirall al davant i demostrar què és el que realment està passant a la nostra ciutat. Perquè una cosa és el que es diu als titulars de premsa, una cosa és el que s'escriu al Facebook i una altra cosa és el que està passant. La realitat del que està passant. Moltes gràcies a tots. Aneu pujant: Rossi Badalamenti, Vanessa Mangas, Joaquim Boquet, Ivan Vigo, Issa Parera, Vicenç Ripoll, Caral Parera, Lluís Sánchez, Carlota Valls, Joan Ganyet, Santi Mallol, Sílvia Rosas, Mari Carmen Jorquera, Marga Casellas, Ana González, Carlos Benito, Fili Buixant, Gerard Sureda, Esther Novillo, Laia Coll, Jordi Mas Ortega. Fins al dia 24. Moltes gràcies. Ajudeu-nos a fer el canvi. Endavant i molta força a tots. Gràcies. Us estimem per la Seu i pel Pirineu.